Bon dia, benvingudes, benvinguts. Us donem la benvinguda a la sessió formativa de Catalunya Film Festivals amb el títol Com calcular la petjada de carboni dels festivals i mostres de cinema. Aquesta serà una sessió que ens permetrà centrar-nos en què és la petjada de carboni d'un esdeveniment i per què la considerem tan important, com calcular aquesta petjada de carboni i també estratègies de compensació. És una sessió que creiem imprescindible i intrínsecament lligada al nostre ideari, ja que la sostenibilitat i l'accessibilitat, conjuntament amb d'altres temes com la diversitat, la inclusivitat, l'impuls del cinema català i en català i la capacitat educativa i transformadora de l'audiovisual, defineixen l'acció de Catalunya Film Festivals i de les seves entitats associades. Centrant-nos en el que avui ens ocupa, comentar-vos que en els últims anys, des de la Catalunya Film Festivals, hem reforçat la nostra implicació en contra de l'emergència climàtica, portant a terme una sèrie d'accions, com per exemple treballar amb ecoassistents per planificar estratègies de millora ambiental, tant per a l'entitat com els festivals i mostres de cinema associats, també analitzant i concretant estratègies en àrees d'eficiència energètica, prevenció i gestió de residus, càlcul de la petjada de carboni i la compensació, la comunicació i la difusió. També hem col·laborat, com sabeu, amb l'SADE i el Pla C Cultura pel Clima de l'ICEC, en la Jornada de la Sostenibilitat Ambiental a festivals i mostres de cinema, i també amb la confecció d'una checklist específica per facilitar l'aplicació dels criteris de sostenibilitat. I actualment, a més, també estem treballant en una guia de càlcul de la petjada de carboni per a festivals i mostres de cinema, i també estem adaptant les nostres pàgines web d'acord amb els criteris vigents de la sostenibilitat. I per acabar, com no podia ser d'una altra manera, també organitzant aquestes sessions de formació com la que tenim avui, ja que creiem, com dèiem, que la formació és un element clau per al sector i una de les raons de ser de Catalunya Film Festivals. La sessió d'avui és possible gràcies al suport d'ICEC, la Diputació de Barcelona i l'ICUB. Moltíssimes gràcies pel seu suport, que sempre fa possible que podem arribar més lluny del que podríem si no fos amb elles. I dir també que aquesta sessió l'impartiran Olivier Lupiáñez i Gabriel Jorges, de Key is for Knowledge. Bon dia, Oliver i Javier. Hola, bon dia. Com esteu? Preparats? Doncs aquí, preparats per arrencar, quan vulgueu. Sí, jo només faig una petita presentació de què és Key is for Knowledge, que és una consultoria que forma i facilita la sostenibilitat a les produccions audiovisuals amb serveis d'ecosistència, waste management, assessorament i càlcul de la petjada de carboni i certificacions. Així que creiem que sou les persones indicades per a aquest taller que farem avui, per a aquesta xerrada. Moltíssimes gràcies per endavant, per tot el que ens explicareu. I esperem que aquesta sessió us ajudi, no?, a tota la gent que us heu connectat avui i a la gent que ho veureu després en diferit, gent interna de la Catalunya Film Festivals, que us sigui d'utilitat i en podeu treure eines per reduir encara més la petjada de carboni dels nostres esdeveniments i també ajudar a conscienciar millor als nostres públics. Sí que res més, per no allargar-nos més, us dono la paraula a Oliver i Gabriel i moltíssimes gràcies. Vinga, doncs, primer de tot, bon dia a tothom i gràcies per la presentació, Javier, i sobretot gràcies per haver-nos convidat a nosaltres i que nosaltres siguem aquests conductors per una mica a acostar més aquest concepte de què és la petjada de carboni, el per què considerem que és important fer-la. Però, sobretot avui el que veurem una mica és què és, no? Què és i el per què considerem que és important tenir-la en compte. Només abans de començar una mica a parlar de l'ordre del que farem, tenim dos blocs de 30 minuts, principalment. Jo parlaré una miqueta del que és la introducció sobre la petjada de carboni, després veurem un exemple real d'una eina que nosaltres considerem potser la més apropiada pel vostre tipus d'esdeveniment, no? Que serien festivals de cinema i mostres de cinema, que aquesta la conduirà el Gabriel. Finalment parlarem una miqueta també de què podem fer amb aquelles accions, emissions que no podem evitar d'una manera perquè no les controlem, no? A veure, el famós concepte de les compensacions o el carbon neutral, tenir un esdeveniment, un festival carbon neutral, a veure això què en pensem tots. I havíem pensat a deixar torn de preguntes al final del bloc. Faríem com 60 minuts nosaltres, final del bloc, però sí que és cert, per mantenir una mica l'ordre, però sí que és cert que si algú considera que té una pregunta que és important de resoldre en el moment que nosaltres estem conduint el contingut, doncs, sisplau, aviseu, aixequeu mà i gràcies a la Laia, que també està col·laborant amb nosaltres per coordinar una miqueta la jornada, us donaria pas. I, sense més, començarem a entrar una miqueta amb el temari. Vaig a compartir-vos la pantalla. Avui és el que
el que veurem. Veurem una miqueta, parlarem del que és el marc conceptual, la importància de la diagnosi, com i per què calcula el nostre impacte, i després, com hem comentat, passaríem amb el Gabriel, que ens parlarà de què és Traffic, potser algun de vosaltres ja el coneixeu. Veurem aquest checklist que hem confeccionat perquè us ajudi a vosaltres a organitzar els vostres festivals i mostres de cinema d'una manera més sostenible, que segur que ja feu coses, i després parlarem un pèl sobre la compensació, no? Què és la compensació de gasos d'efectes hivernacles i què és la compensació social, també, no? Bueno, doncs una mica, si entrem amb el concepte del marc conceptual, hauríem de parlar una miqueta del clima, no? Aquí seré una part molt breu, no? Però és cert que la celebració d'un esdeveniment o un festival o mostra de cinema genera un impacte al clima a partir de l'emissió dels gasos que potencien l'efecte hivernacle. Això és una realitat. I aquests principalment són causats o generats per l'ús de combustible fòssil, ús tèrmics dels nostres edificis, on celebrem els festivals i les mostres, i també d'una manera indirecta el tema de l'electricitat i dels nostres transports, tant propis de la producció com dels nostres assistents. El concepte de com podem arribar a tenir un esdeveniment o un festival o mostra de cinema més sostenible, no? Parlem d'aquest concepte amb l'objectiu de minimitzar els nostres impactes negatius, reduint al màxim la petjada ecològica, no només la petjada de carboni, que és aquella que està més directament relacionada amb el canvi climàtic, sinó també altres impactes negatius que aportem amb les nostres activitats. Al final hem de buscar una manera de ser una mica més responsables des d'un punt de vista més ambiental, econòmic i social. I és important conèixer el Programa pel Medi Ambient de les Nacions Unides, també té un apartat per nosaltres que diu que un esdeveniment sostenible és aquell que està dissenyat, organitzat i que es celebra d'una manera en el que es minimitzen els impactes ambientals negatius i que es deixa un llegat positiu per la comunitat que l'allotja. Això és important, l'interès que tenim tots de celebrar la nostra activitat, però també el benefici que podem tenir amb la celebració del nostre esdeveniment. I com a beneficis, el fet de poder celebrar un esdeveniment amb un caràcter o criteris de sostenibilitat, podem trobar beneficis com estalvis econòmics, compromisos amb la societat, evidentment tindrem una millora de la reputació amb el que és la nostra organització a través d'haver introduït una estratègia, implementar una estratègia en criteris de sostenibilitat, polítiques verdes, de sostenibilitat, i evidentment el benefici principal és poder promocionar el desenvolupament sostenible a través de les responsabilitats socials empresarials, ètica, conductes ètiques, productes més sostenibles, noves oportunitats de feina, com hem comentat, el Javier ha comentat també la possibilitat d'aquests ecoassistants, aquests nous departaments de sostenibilitat, també són noves oportunitats de feina tant a nivell d'individu com d'empreses de serveis, que també tenen l'oportunitat de crear nous productes que ens ajudaran a que els nostres festivals siguin més sostenibles. I, evidentment, també hem de tenir en compte que hi ha altres beneficiaris com podrien ser promotors, organitzadors, el personal, empreses de treball, patrocinadors, assistents i, evidentment, la comunitat local. I quin és el primer pas? El primer pas és identificar els nostres impactes, tant mediambientals, principalment, perquè avui parlarem principalment del que és la petjada de carboni, llavors aquesta està directament relacionada amb els impactes mediambientals. I llavors, si mirem, fem una lectura ràpida del que seria, jo crec que el 90% de tipus d'esdeveniment, festivals que avui ens trobem aquí, vosaltres, on trobem els principals impactes que nosaltres tenim un cop fetes aquestes diagnosis, que per això serveixen per identificar els impactes, és energia, transports, viatge i assistents. I en altres impactes menys importants, però que també hem de tenir en compte, vull dir que serien aquella generació de residus o aquella generació de materials. Però, sobretot, la diagnosi és important per identificar quins són els nostres impactes. Sense una diagnosi mai podrem després entendre el per què fem una lectura o un càlcul de petjada de carboni. I un tema molt important, que encara que nosaltres o vosaltres principalment la vostra activitat és la de celebrar, organitzar un esdeveniment, no hem d'oblidar la part corporativa. Llavors, les diagnosis, podrien trobar dos tipus de diagnosis que jo sempre creiem que són importants tenir-les en compte, que és la que avalua l'àrea corporativa, que sí que és cert que amb el format d'empreses
que organitzeu. A la majoria dels festivals, vull dir, són espècies amb estructures més aviat petites, on bàsicament l'impacte principal és el d'energia, no? Però com a mínim, ja que aquest el podem tenir identificat, podien trobar maneres de reduir quin seria l'impacte, no? I després, com hem vist, a l'àrea d'esdeveniments, no? I també ens agrada, encara que no és la nostra especialitat, però també ens agrada d'alguna manera identificar quins són els nostres impactes socials, no? Per poder tenir-los d'alguna manera en compte, no? Que podríem parlar d'accessibilitat, senyalització, la relació amb els grups d'interès i la comunitat local. El grup d'interès serien totes aquelles empreses, persones que interactuen dins del que formen part de l'organització del festival. Hauríem de tenir en compte condicions sociolaborals del nostre personal, seguretat, higiene, igualtat d'oportunitats, formació. Un exemple que vam tenir que ens va agradar bastant en tema d'inclusivitat, vam estar la setmana passada en un esdeveniment del Regne Unit. Per exemple, tot el que eren les xerrades, taules rodones, ells tenien un monitor tipus teleprompter on tu podies llegir a temps real el que estaven parlant tots els ponents i a través d'una aplicació fins i tot podies fer el canvi d'idioma per entendre. Això entenem que és una qüestió d'inclusivitat, que en poques xerrades o poques taules rodones ens ho trobem aquí. Llavors és una manera també de tenir en compte la inclusivitat. I, evidentment, després d'una diagnosi, què ens trobem? Quin és el següent pas? Com ja hem identificat els nostres impactes, hauríem d'anar a marcar-nos una sèrie d'objectius. I, evidentment, els objectius han de ser objectius en transició. Vull dir, no podem canviar una manera d'organitzar un festival d'un dia a un altre. I la idea, mai el nostre assessorament seria de fer canvis tan dràstics. El que és important és anem a fer diagnosis, anem a entendre quins són els nostres impactes i anem a establir una sèrie d'objectius que no tenim per què complir-los tots de cop amb la següent edició del nostre festival, però sí que està bé poder començar a treballar amb ells. Què podem fer? Vull dir, aquests evidentment són els objectius sobre els impactes i que hem detectat a la nostra diagnosi i cap a on hem d'anar? Hem d'anar cap a les energies renovables, transport baixes emissions, materials més sostenibles, economia circular, que és un tema molt important, perquè ja no es tracta només d'incloure el concepte del reciclatge, sinó és un concepte de reduir la generació de residus. Llavors, l'economia circular és un concepte molt important que hauríem de tenir en compte en qualsevol tipus d'esdeveniment. Evidentment, tema de viatges, que, tema assistents, és més complicat perquè tot està basat també en el que és la decisió de la seu, és la que ens marcarà, com si diguéssim, com podria ser aquesta mobilitat sostenible o no, de tindre transport públic, horaris, etc. I també treballar el que és aquesta transició social. Transició social que a mi m'agrada incloure una paraula que a vegades és poc coneguda, l'equitat, que a vegades es confon com si diguéssim amb oportunitats d'igualtat, però en aquest cas l'equitat vol dir que potser hem de mirar que no tothom té les mateixes necessitats i hauríem de ser responsables o intentar proporcionar les necessitats de cada individu de la manera que individualment li correspongui. I per passar una mica de torn, aquí ja hauríem el per què, com si diguéssim, hauríem de calcular una petjada de carboni. Principal motiu, clima, salut, vull dir, això és un gràfic històric de com estan evolucionant o com han evolucionat el que és l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. És una realitat que al final les emissions de gasos d'efecte hivernacle afecten el clima afecta la nostra salut, per tant jo crec que això ja és suficient com per intentar entendre que hauríem de fer més coses, arribar un pèl més lluny. Després, evidentment, el que són tots els nostres governs també hi participen, també hi col·laboren i d'alguna manera s'arriba a acords. Si hem de destacar algun tipus d'acord, jo crec que el més destacable és el de París, 2015, la COP21, que va ser un acord principalment on es va desenvolupar per un document que s'estableix com un document jurídic que estableix un marc per a reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle que consideren que és la principal causa de l'escalfament global i del canvi climàtic. Aquest acord s'arriba en una sèrie d'objectius, però l'objectiu principal és que la temperatura mitjana global no augmenti de 2 graus centígrads, idealment poder deixar-la en 1,5.
graus. I hem de tenir en compte que cada cop hi ha més països que es sumaven. Aquí cal recordar que Estats Units va sortir de l'operació per l'època Trump, però que posteriorment, el 2021, es va tornar a incorporar amb l'època del senyor Biden, no? I després, què podem fer nosaltres? Doncs nosaltres, amb els nostres recursos econòmics i recursos humans, el que podem fer és calcular el nostre impacte amb el que és la nostra celebració del nostre esdeveniment o festival, no? I què és una petjada de carboni? El per què? La petjada de carboni, al final, l'hem d'entendre com una eina de la qual podeu disposar les organitzacions i qualsevol activitat empresarial per poder valorar el que és l'impacte que té la nostra activitat sobre el clima. L'hem d'entendre com un primer pas per conèixer les emissions associades a un producte, servei, organització, en el nostre cas, una activitat, un esdeveniment, i començar a reduir les mateixes de la manera més efectiva dins dels nostres recursos. Què ens ajuda? La petjada de carboni ens donarà informació, no? Ens donarà informació de què passa, no? Informació sobre els nostres impactes, sobre les nostres activitats, no? I, evidentment, tindrem un resultat, que després el Gabriel ens parlarà una mica més a fons, però que ens descriurà la quantitat de gasos d'efecte hivernacle, que serà el nostre indicador comparatiu per saber a on estem i en quines serien les àrees on podríem millorar, torno a repetir, en relació als nostres recursos econòmics, que hi ha una relació bastant important, no? Com a petjada de carboni, com a eines, podem trobar que podem fer càlculs de petjades de productes, de serveis, d'organització i d'esdeveniments. Totes tenen uns punts bastant comuns, però les dues principals, o la que ens podríem interessar a nosaltres, seria la d'organització, que normalment es considera en una època, període d'any, del gener al desembre, i aquí inclouríem tots els nostres impactes i el càlcul dels nostres impactes durant aquest període. I després tindríem la petjada de carboni específica d'un esdeveniment, que seria la que calcularia exactament els impactes que tenim amb el que és la planificació, preparació, celebració i desmuntatge del nostre esdeveniment. Jo recomano que en el punt que estem és important poder valorar, fer la lectura, el càlcul de la nostra petjada des de la part més corporativa i després de l'esdeveniment. Hi ha organitzacions o algunes empreses que només treballeu per un festival en concret, però hi ha d'altres també que feu altres activitats paral·leles. I sense entrar massa amb el detall del càlcul propi, perquè això ho farà més el Gabriel, hem d'entendre que tenim una classificació, metodologia, que bàsicament totes les petjades de carboni o les calculadores d'alguna manera comparteixen. Separem unes emissions directes, que després veurem, que són aquelles que estan més controlades per nosaltres i que són aquelles on tenim més poder de decisió. I aquestes són les importants. Allà on tenim poder de decisió és on hem d'entrar. Després tenim unes altres indirectes, que són principalment generades per l'energia adquirida, l'energia que alimenta totes les nostres instal·lacions, que aquí també tenim un poder de decisió, potser no tan directe o tan fort, però crec que és un punt per treballar-hi també. I després sí que és cert que hi ha una sèrie d'impactes que nosaltres els diem, nosaltres les metodologies, estan considerades com aquelles indirectes que estan més relacionades amb certs productes i serveis que nosaltres com a organitzadors contractem però que no controlem. Que ara veurem una mica quina és. I aquí us deixo res. 3 títols de 3 metodologies, que són les que més es fan servir, que és el GHG Protocol, que serveix per poder calcular una empresa, un servei, un producte o un esdeveniment com el nostre, la 14 ISO 064, que és exclusivament per organitzacions, i la 14067, que està específicament per producte, però també la podíem portar al nostre terreny. Actualment, les que més s'estan fent servir és la GHG Protocol per poder calcular un esdeveniment. Aquí entrant d'una manera, mirant temps, aquí entrem una miqueta amb la descripció. Quan parlem d'emissions directes, bàsicament, en el nostre cas, estaríem parlant d'aquelles emissions que estan controlades per nosaltres i que, bàsicament, a nosaltres ens afectarien en relació al clima. Però també hi ha altres, amb la climatologia, perdoneu, que seria el gas, aire condicionat. Hi ha una sèrie també de emissions fugitives, que són aquelles que podrien venir
en relació de pèrdues de gasos que podrien tenir en els sistemes de climatització o en el sistema de restricció. Aquí, realment, què és l'important per nosaltres? Jo sé que és difícil, vull dir, el que és el concepte de l'elecció de la seu principal, però, bueno, és una cosa que hem d'anar lluitant amb els propietaris d'aquestes seus perquè puguin oferir-nos, d'alguna manera, unes seus que siguin el més eficientment energètiques possibles. Dins d'aquest escop, dins d'aquest apartat, evidentment, també trobem aquelles emissions controlades per nosaltres que estan relacionades amb l'ús de combustibles. Afortunadament, l'ús de generadors de dièsel ja està molt, molt, molt limitat en el que és amb la celebració d'esdeveniments, però encara puntualment podem necessitar aquest recurs per a aquelles seus que no puguin d'alguna manera proporcionar-nos suficientment energia. Llavors, són unes emissions importants, és un impacte important. Igual que el que podríem tenir a través dels nostres transports propis que podríem tenir quan lloguem nosaltres flotes de transport per moure el nostre material o per moure el personal de l'empresa. Després, amb aquestes indirectes o escop 2, trobaríem bàsicament la generació d'electricitat. Aquí, evidentment, estem a les mans del propietari de la seu. I, evidentment, que quan parlem d'això, d'una eficiència energètica amb el que és les nostres seus, no parlem d'un autoconsum. Aquí el que hauríem d'intentar és que els propietaris de les seus puguin oferir plans d'energia renovable, perquè això faria que l'impacte a nivell de la generació d'electricitat per la nostra celebració fos zero, simplement només perquè el propietari de la seu fes un canvi de subministrament en un pla d'energia renovable. I després, evidentment, tenim aquestes que, com he comentat abans, són més difícils de controlar perquè no depenen directament de nosaltres, però són les que convivim amb nosaltres, que estarien a l'ús de residus, sobretot a través dels serveis de càtering, material, transports de tercers, compres de merchandising, que tot això el que anem veient, la veritat és que anem evolucionant a poc a poc. Cada vegada trobem com si diguéssim que hi ha menys quantitat de producte merchandising amb els festivals o els esdeveniments en general. Això vol dir que s'està mirant de reduir el consum d'aquest tipus de material. Tot el material que trobem sí que és cert que cada cop tira més cap a una direcció més sostenible, sobretot amb el tema dels materials. Llavors, i es veu que es va fent una sèrie d'esforços. I on arribem a un punt que no podríem dir que és un punt de no retorn, però és un punt complex, és el tema dels transports. Evidentment, a dia d'avui, si hem de portar a personatges de manera internacional o tenim assistència internacional, hauran de venir amb avió. I aquí és una cosa que a dia d'avui no podem controlar, encara que els combustibles s'estan cada cop desenvolupant més cap al punt de sostenibilitat. Fa poc va haver-hi un primer vol intercontinental amb un combustible que es diu SAF, que és 100% biocombustible. Llavors, aquí també són indirectes perquè no nosaltres som els responsables i nosaltres podem fer que això canviï directament, però les entitats externes també estan col·laborant. Però sí que podem fer, per exemple, si tenim moviments a nivell nacional, podem, evidentment, promocionar els serveis de trens d'alta velocitat. És important que allà on celebrem els nostres esdeveniments hi hagi un transport públic, hi hagi un horari que faciliti l'ús del transport públic. Podem escollir allotjaments amb certificacions ecològiques. Barcelona és una de les pioneres on està sortint la certificació Biosphere, que és molt pionera amb el tema de tot el tema d'hotels, i cada cop més hotels s'estan sumant a el que és aquesta certificació, que al final el que ens està dient és que tenen una cura pels impactes, principalment en quant al tracte d'energia i de l'aigua. I una mica també un tema molt important és poder facilitar l'accessibilitat a aquells assistents que han decidit venir amb sistemes de transports com podrien ser bicis elèctriques o bicis, patinets o altre tipus de vehicles de zero emissions. I, evidentment, un tema que encara que nosaltres tampoc controlem, però sí que és bo poder informar el nostre assistent, és que si han de venir en cotxes elèctrics, també tenen punts de recàrrega a prop, o ja no de la seu, però sinó a prop de la seu. I això és una cosa que després veurem una mica més també amb el Gabriel, però cap a on anem, cap a aquesta transició, què podem fer? Evidentment, això són solucions genèriques, hem de veure
cada un de nosaltres a on podem arribar, no? Al final això, imagino que totes les xerrades que veieu tothom us diu el mateix, no? Però és que al final hem d'anar cap aquí. Vull dir, hem d'anar a la selecció de l'electrificació dels nostres vehicles, a reduir l'ús de combustibles. Si parlem de les seus, doncs és el que hem comentat, vull dir, intentar que les nostres seus treballin en plans d'energia renovable, que seria el GDO, que és una certificació conforme a l'energia que nosaltres fem servir és un origen renovable. Vull dir, si podem posar un exemple, l'altre dia, per exemple, a Portugal. Portugal va funcionar durant una setmana exclusivament en energies renovables. Energies renovables només són l'energia solar, que sí que té una limitació amb la duració del sol, no? Però bueno, tenim l'eòlica, que funciona amb el vent, tenim la hidràulica, que funciona amb l'aigua, i la suma de les tres va proveir energia 100% renovable durant 7 dies a Portugal. No? Evidentment, són 10 milions d'habitants, no es pot comparar amb nosaltres, però que hi ha un esforç, no? Doncs nosaltres hem d'anar cap a aquesta direcció, no? No nosaltres. Nosaltres exigir. L'única cosa que ens queda a nosaltres és exigir a les nostres seus, a les seus que vosaltres seleccioneu, que vagin cap a aquesta direcció, no? I després, bueno, coses que són, com hem comentat, impactes indirectes, però que també hem de fer partíceps, perquè això no és una responsabilitat només nostra, sinó és una responsabilitat de tots els que formen part d'una organització, la cadena de valor de qualsevol celebració d'un esdeveniment, que és també la contractació dels nostres proveïdors. Evidentment que hem d'anar cap a proveïdors més sostenibles, però també hem de parlar amb els proveïdors nostres perquè treballin en aquesta direcció, aquells que encara no són del tot sostenibles. Vull dir, hem d'exigir. Tot allò que podem seleccionar, doncs ho podem seleccionar, però també hem d'exigir. I tampoc hem de deixar enrere aquells proveïdors que sempre han treballat amb nosaltres, sinó de fer-li entendre amb ells que els necessitem i també necessitem que assumin a la nostra aventura o carrera de treballar d'una manera més sostenible. I per temps, doncs jo crec que ja li dono pas al Gabriel, que ens ensenyarà una eina molt interessant per poder calcular el nostre impacte i bueno, doncs no us descobreixo més, sinó que us deixo amb ell i jo deixo de compartir. Gràcies. Muchas gracias, Oliver. Pues buenos días a todos y gracias por estar aquí. A partir de aquí voy a conducir la charla en español. Pido mil disculpas porque mi catalán no es bueno de momento. Y bueno, voy a comenzar compartiendo la pantalla. Un segundito. Vale. Pues voy a recoger aquí el talento donde lo ha dejado mi compañero y pasaríamos por esta diapo donde trataremos de ver cuál es la razón por la cual es importante calcular la huella de carbono. Y cuando comenzamos a estudiarla nos daremos cuenta que calcular la huella de carbono nos puede permitir identificar las emisiones de gas invernadero, por supuesto, asociadas a las diferentes actividades o servicios de un acontecimiento de organización. Nos va a permitir priorizar las oportunidades de reducción de las emisiones y centrar nuestros esfuerzos en los puntos de mayor potencia de reducción. Puede ser utilizada como un elemento para la comunicación externa o interna y puede ayudarnos a proyectarnos públicamente de manera positiva, lo cual puede ser un aporte de valor a nuestra actividad. Es una herramienta de sensibilización y formación a fin de divulgar al consumidor el coste ambiental de un producto o servicio. Y la evolución de este indicador, que son las toneladas de CO2 equivalente, que viene a ser un poco la medida, ¿no? Que luego nos va a servir para mostrar las acciones que vamos a ir llevando a cabo y contra el cambio climático, obviamente, y esta unidad, que es muy importante mantenerla siempre presente, nos va a servir para poder comparar nuestra actividad en periodos de tiempo en función a esta medida que son las toneladas de CO2 equivalente. Entonces, ¿cómo calcular la huella de carbono? Pues existen actualmente muchas formas de hacerlo. Nosotros aquí internamente en K pues tenemos nuestra manera de hacerlo, tenemos nuestras propias herramientas que nos permiten pues llegar a estos datos de CO2 equivalente, pero existen también en el mercado
pues otras herramientas que permiten, calculadoras, software que permiten hacer esta. Nosotros vamos a centrarnos en una que nos llama muchísimo la atención, sobre todo por su funcionamiento, pero también por el marco de dónde viene, de dónde ha nacido, ¿no? Y para poder hablar primero de Trace, que es la herramienta en sí misma, habría que hablar de Isla, ¿no? Y Isla es una organización sin fines de lucro fundada por profesionales. Perdón, ¿qué está pasando aquí? Un segundo. Isla es una organización sin fines de lucro fundada por profesionales organizadores de eventos y líderes de la industria enfocados en trabajar juntos por un futuro sostenible. Agrupa en un mismo espacio a las marcas, a las agencias, proveedores, espacios y organizadores de exposiciones. Posee una red gratuita de colaboración llamada Proceed, en la cual todos los integrantes pueden compartir metodologías de planificación sostenible para los eventos. Y a partir de una membresía que se paga, pues todos los integrantes forman parte de una comunidad en la que pueden acceder a módulos de capacitación, formación en sostenibilidad, grupos de acción que comparten soluciones sostenibles y además de eso tienen acceso a este software de medición que se llama Trace, que es lo que vamos a analizar más adelante. Pero antes de continuar, una reflexión muy interesante sobre algo pasa con mi botón. Que una reflexión que me gustaría compartir con vosotros es que la idea de Isla va a surgir a partir de la pandemia. Fue en el momento en el que las restricciones que se impusieron afectaban a un sector de la organización de eventos, pues y todas estas partes interesadas decidieron compartir pues las experiencias individuales de cada uno y pues esto les ayudó a sobreponerse y a enfrentar los retos que la pandemia y las restricciones imponían al sector de la organización de eventos y esto llama un poco a la reflexión de cómo fue una situación adversa la que ha promovido pues la creación de estas comunidades que no han hecho otra cosa y desde hace 5 años pues trabajar conjuntamente compartiendo experiencias individuales que están ayudando a la industria a fortalecerse y a crear ejemplos como este que vamos a ver de Trace para medir la huella de carbono. Pues entonces, entrando en materia, ¿qué es exactamente? Algo pasa con el botón de la tecla que cambia. ¿Qué es Trace exactamente? Pues Trace es una plataforma de medición de carbono diseñada por expertos del sector para reducir el impacto medioambiental de los eventos. Así todo suena muy bien, ¿no? Entonces, ¿qué hace Trace? Pues Trace permite medir y minimizar el carbono en todos los eventos, en directos, híbridos o digitales. Genera los informes de huella de carbono y de residuos en tiempo real. Eso lo veremos cuando entremos un poco a ver el funcionamiento de la aplicación. Ayuda al organizador a reducir los procesos en la planificación y en la ejecución, ayudando a tomar decisiones de tipo sostenibles, y eso veremos exactamente cómo funciona cuando estemos dentro de la aplicación. Ayuda a todos los involucrados en la organización a comunicar y divulgar las acciones que se ponen en marcha. Entonces, además de eso, ofrece una interfase amigable y esto ya veréis que es muy importante. Entonces, ¿cómo puede ayudar Trace a los organizadores de un festival de cine? Pues nos puede ayudar facilitando la recolección de los datos directamente desde los proveedores para estimar la huella de carbono en la fase de planificación. Trace ha creado una metodología de plantillas que se pueden compartir con el proveedor y el proveedor puede irlos rellenando en su trabajo y en sus responsabilidades y luego puede compartirlas con el organizador y el organizador simplemente haciendo corta y pega pues puede volcar estos datos y esto, créanme, para los que calculamos huella de carbono es una herramienta súper útil porque no hay que ingresar nada, sino que ya estos datos están revisados por quien los produce y en el momento en el que se le facilitan al ecomanager o a la empresa consultora, pues facilita mucho el trabajo de recolección de datos, generando informes en cualquier momento, lo que promueve la innovación, la toma de decisiones sostenibles y la creación de un informe de la huella de carbono final del evento en formatos muy fáciles de digerir. Pero aquí, de este punto, me gustaría llamar la atención sobre la creación de informes en cualquier momento. Y esto es importante que esta aplicación lo ha considerado porque
en el momento en el que comenzamos a ingresar datos, a ingestar datos dentro de la herramienta, en que estemos en la fase de preproducción, vamos a ser capaces de ver el efecto que tienen sobre la planificación y posteriormente sobre su ejecución, lo cual permite innovar y poner en marcha acciones que no teníamos previstas o que pensábamos que iban a desarrollarse de una manera y sobre la marcha podemos hacer cambios y esto puede ayudar a, a disminuir el impacto de huella de carbono. Puede producir ahorro en toda la cadena de suministro porque si somos capaces de planificar, estimar y ver en tiempo real pues dónde puede haber problemas o mayores impactos, también seremos capaces de poder disminuir optimizar el funcionamiento de la cadena de suministro. Y al examinar el impacto de todos los eventos que podamos ir acumulando a lo largo del tiempo, pensáis que, por ejemplo, el ejemplo de un festival de cine que pueda tener consecución en el tiempo, que a lo largo de un periodo de tiempo podamos ser capaces de comparar los impactos y esto nos va a ayudar obviamente no solo a revisar nuestros procedimientos, sino también a reducir costes y presupuestos. Entonces, antes de continuar, me gustaría, antes de entrar en materia, porque ahora vamos a hablar puramente de lo que la herramienta es y para eso necesitaríamos tener un poquito de preparación, os quisiera llamar la atención de una frase del mundo científico, esta especialmente está extraída del mundo de la mecánica cuántica o de la física de las partículas subatómicas. Yo realmente confieso que estas frases y estos enunciados me seducen y me encanta leerlos, aunque no los entiendo muy bien, pero me parecen muy curiosos. Y aunque no soy capaz de entenderlo con mucha profundidad, siempre trato de imaginar cómo podrían funcionar nuestro mundo real, especialmente porque si rigen el mundo de la materia en términos de partículas subatómicas, me parece como de ciencia ficción que que eso pueda ocurrir en una mesa, pero que no entiendo cómo pueden ocurrir en el mundo real. Y entonces, esta frase que está enunciada por allá en 1920 por el científico Niels Bohr, y forma parte del enunciado de la interpretación de Copenhague. Realmente no existe así como dentro de esta interpretación de Copenhague, dentro de este tratado, no existe tal cual como la vemos aquí, pero digamos que un poco la propuesta de lo que se dijo en ese momento vendría a decir que la realidad no adquiere una existencia concreta hasta que no se realice una medición. Y esto nos viene como anillo al dedo en el mundo del cálculo de huella de carbono. Entonces, a mí esto que me sugiere que hay cosas que no existen hasta que las vemos, ¿no? Hasta que somos capaces de observarlas. Diera la impresión, y aquí un poco extrapolando a este mundo fantástico de las partículas, es como que viviéramos en un mundo fantasma y es como hasta que no observamos, no existe. Creo que Platón no estaba muy equivocado al hablar de la cueva de las ideas, ¿no? Esta idea de un mundo donde las palabras iban construyendo realidades, pues un poco la cosa va por aquí. Entonces, haciéndome un poco y dándome con las licencias que esta teoría de las partículas me permite, voy a ponerme poético y diré que la luna no existe hasta que alguien la mira, ¿no? Entonces, dicho esto, seguro que ahora nadie ve nada, pero si vemos con atención, ahí está la luna y ahora todos estamos viendo esta luna y que por el poder que el mundo de las partículas me da, convertiremos esta luna en lo que viene a ser el planeta Film Festival, en este caso el planeta Film Festival 2023. Seguro que si alguien extraterrestre viaja por el espacio y se acerca a este planeta, pues verá desde fuera muchas actividades diversas, verá gente comiendo, gente transportándose de un lado a otro, usando diferentes tipos de transporte para ellos, taxis, trenes, aviones. Los verá comiendo de una forma más o menos saludable, algunos con más suerte que otros, verá algún nativo tomando alguna cañita o un refresco, centrales de energía produciendo grandes cantidades de electricidad para encender luces, marquesinas. Veremos también que hay por allí póster muy coloridos, impresos con tintas muy hermosas y en el fondo, al final de todo, pues mucha basura también. Entonces,
Para poder entender esto bien, este extraterrestre pues tendrá que contratar los servicios de un ecomanager o de un ecoconsultor que tiene una visión más aguda y será capaz de ver las cosas en otros términos. Y cuando este ecomanager o el ecoconsultor mira hacia este planeta, pues ve materiales, ve tela, ve kilovatios hora, carne, teatros, bebidas, diésel, moqueta, cristal, papel, ve datos, ¿no? Y entonces, un poco con esta idea en la cabeza, tenemos que saber cómo enfrentar a una herramienta de medición de huella de carbono. Es decir, el dato es la principal fuente de información para poder y luego eso convertirlo en lo que será el, el indicador de que es las toneladas de CO2 equivalente. Entonces, ¿qué consigue medir Trace? Pues Trace, ya como lo había indicado Oliver en la primera parte, pues los principales impactos, ¿no? Que tenemos que siempre tener en cuenta en el momento que queremos hablar de huella de carbono. Lo primero es la energía, porque calculará las fuentes de energía del recinto y las fuentes temporales. Fuentes temporales, vamos a llamar a todo aquello que sea parecido a un generador, que no está constantemente, sino que lo usamos de forma externa para alguna unidad que esté fuera del recinto. También calcula y es capaz de medir lo que comemos y lo que bebemos en el impacto del catering para el público y además conocer la huella de carbono de los residuos que se producen de los residuos alimentarios. Calcula los viajes, evalúa el impacto de la ubicación del evento en los viajes y el alojamiento del público y personal. También el de los materiales gráficos y los materiales de construcción que se puedan usar para la puesta en marcha del evento. Determina el impacto de la elección de los materiales, las emisiones de carbono y hace un seguimiento del ciclo de vida de los mismos. Tendremos que decirle a la aplicación qué vamos a hacer con estos materiales que estamos usando. Es decir, podremos decidir si los vamos a donar, si los vamos a reciclar, si los vamos a llevar directamente al punto verde o van a ir a parar al landfill. Logística y transporte ayudará a los organizadores a entender la huella de carbono en los transportes de producción, abarcando los transportes por carretera, la mensajería y todo lo que haya que traer del extranjero y que tenga que hacer un tema de aduana y todos los fletes que esto pueda ocasionar. Residuos y reciclaje ayudará a medir el volumen de los residuos de reciclaje y cómo se gestionan. Y también esta parte es muy interesante porque permitirá también calcular las emisiones que se puedan producir en la generación de contenido y también en la carga de huella de carbono que pueda generar el consumo de ese contenido en otras partes del mundo a través del streaming. Entonces, vamos a pasar a ver cómo es la aplicación. Aquí estamos un poco, entraríamos como este home, donde tenemos siempre hay un espacio de ayuda. Nosotros hemos ya creado, hemos creado un evento que se llama Nuevos Realizadores, pensando en un festival, y como ya hemos indicado, o como ya como hemos comentado, en el momento en el que detectamos cuáles son los principales impactos que puedan tener, que siempre serán los mismos, que hemos ya hecho alusión en la diapositiva anterior, pero que también ya los ha comentado Oliver, pues tiene que ver con energía. Voy a ponerlo en castellano porque será un poquito más fácil para todos, al menos. Producción de artículos construidos, gráficos, comida y bebida, gestión de residuos, transportes de evento, audiencia, viajes y alojamiento de personal y lo que puede hacer en línea. Entonces, yo básicamente voy a revisar un poco el tiempo para ver cómo lo podemos hacer. Entonces, en primer lugar, quisiera... el programa nos pedirá un segundo, vale. Vale. Creará al inicio crearemos un poco
el perfil de lo que sería nuestro evento, definiendo más o menos el tipo de las características que pueda tener, la duración, el número, el presupuesto que tenemos determinado para ello, las principales actividades que vamos a poder definir en ello, el tiempo de duración, el número de personas contratadas, los lugares en donde va a ocurrir, y pues esto da un poco al software, digamos, la información origen básica sobre la cual va a empezar a generar cálculos, ¿no? Entonces, una vez que empezamos nuestra organización o que estamos ya recolectando datos, podemos ir a cada apartado específico, y cuando entramos a cada apartado específico podemos ir en detalle dando información exactamente de cómo es la energía, de dónde proviene, cómo la hemos medido, si la hemos medido en base a kilovatios, si proviene de fuentes renovables. Vamos a poder dar muchísimos detalles. En el apartado de la derecha, a vuestra derecha, veréis que ahí está la parte de la energía potencial temporal, en este caso la que pueda producirse a través de generadores de combustible fósil. Este sería como el apartado de la energía. No hay mucho más misterio aquí. Simplemente para poder ingresar los datos, damos a editar los datos y ya se nos presentan estas menús desplegables que nos permiten un poco dar en detalle el tipo de información. Al guardar los datos podemos volver a otro apartado. En este caso estamos en el apartado de producción de los artículos construidos, que aquí podemos dar un poco el detalle. A mí me llama muchísimo la atención la capacidad que tienen los que han diseñado este software para saber el tipo de la consideración del ciclo de vida final de cada producto, de cada material que usamos, saber cómo lo vamos a desechar o cuál es el final de vida de ese material. También consideran si lo vamos a comprar o si lo vamos a usar, lo hemos comprado, si es materia prima comprada o si lo hemos reutilizado o proviene de un material que está reutilizado o reciclado, y nos permite calcularlo en el peso real que pueda tener, porque lo conocemos en el momento de su compra, o también estimarlo. Aquí está pues un poco todos los tipos de materiales que podríamos definir en este mundo del dato, ¿no? Específico. Y aquí es verdad que para una persona recién aterrizada en el mundo de la sostenibilidad y en la medición de huella de carbono, es verdad que esto puede parecer engorroso, difícil, complejo, y no por nada existe la figura de un eco-manager o de un ecoconsultor que verá rápidamente en el momento de que vea facturas o vea recibos o albaranes, poder determinar exactamente cuáles son los materiales importantes a definir dentro de la aplicación. Entonces esto sería la parte de los artículos de producción. También está todo lo que viene a ser el tipo de material gráfico que podamos usar, como pósters, los pósters o el material impreso, que vaya a ser brochures, programas. Cada vez se usan menos y la recomendación es que todo se mueva a digital. Pero en cualquier caso, aquí también podemos hablar de moquetas, de elementos decorativos. También en el apartado anterior, sobre todo si vamos a construir algún tipo de tarima o de espacio para el fotocall. En este caso, podemos ser muy específicos en el tipo de impresión que se puede hacer, sobre el material en el que se hace, si son adhesivos, plásticos, y en este caso, pues también el software permite saber el origen de ese material y la vida final de que le vamos a dar, ¿no? Entonces, al darle la información del peso total del que tenemos previsto o que lo conocemos en realidad, él va guardando esta información, porque luego en el momento en el que
hablemos de los residuos, él tomará como referencia pues toda esta información de los tamaños totales y además nos dirá dónde se ha ido todo y todo lo que no se ha ido, a dónde está, qué hemos hecho con él, nos preguntará estas cosas, ¿no? Entonces, en este caso, pues la aplicación, la verdad que es muy útil porque nos irá permitiendo planificar sobre la marcha también. Entonces, aquí viene la parte de comida y bebida, que, a ver, en el mundo británico para el que está un poco diseñado esto, pues obviamente existen unas preferencias gastronómicas que a lo mejor no encontramos en Cataluña, porque ellos, por ejemplo, existe como principal consumo cárnico de la carne de cordero, cosa que aquí viene a ser más bien como una gastronomía más relacionada con las fiestas, pero sí está como apartado de lo que vienen a ser las carnes de vacuno, pescados y mariscos o la carne porcina, está como en otra categoría, me parece muy súper curioso, y también están pues las opciones vegetarianas y las que son solo veganas, las que son basadas solo en plantas, y el tipo de vajilla en el cual se va a servir este tipo de alimentación. Entonces, si vemos cómo editar los datos, reviso el tiempo, un segundo. Si vemos cómo están los datos, pues vemos que pues nada, nos puede dar bastante detalle del tipo de utensilio que usaremos para servir la comida y pues la posibilidad de, aquí en el lado izquierdo, saber cómo la vamos a servir, si va a ser comida para llevar, si va a ser comida de servir en una mesa, en general. Entonces, al guardar los datos, no tengo mucho tiempo ya pero ya podéis haber visto más o menos cómo, cómo, eh, cómo se ingestan los datos, pues ahora vamos a pasar a la parte que realmente nos parece súper sorprendente y de verdad que parece ciencia ficción, parece que esta aplicación viniera del futuro, ver cómo vamos viendo los resultados. Imaginemos que apenas estamos en una fase de preproducción, que no hemos recogido los datos finales, sino solo los que, aunque haya datos de residuos, que sí tendríamos que contabilizarlos al final, sí en términos de estimado podemos ya ver un resultado en toneladas de CO2 equivalente, presentado de esta manera, que encontramos que es bastante amigable, amistosa, todo está como muy a la vista. Y quisiera llamar la atención este apartado, resumen de las reducciones, porque es importantísimo para un organizador que en una fase de preproducción podamos ser capaces sobre las principales fuentes de impacto y las principales áreas de impacto que hay, que esta aplicación sea capaz de ofrecernos unas pequeñas orientaciones, tips, para poder reducir en un porcentaje considerable lo que vendría a ser el impacto de nuestro evento. Algunas de ellas muy quiméricas, porque en este caso eh, eh, hay unas que pueda decir, pueda aludir, por ejemplo, a que cambiemos todo el buffet o la comida a comida de tipo vegano, y esto es prácticamente imposible pensarlo, pero bueno, ella hace un intento en proporcionar algún tipo de información. En este caso, esta parte del software dice que si somos capaces de poner en marcha pues todos estos tips que propone para cambiar, seremos capaces de reducir un 61% el total de la huella de carbono del evento en una fase de planificación. Entonces, aquí creo que Trace, de todo lo que hay en el mercado, pues marca una gran diferencia en cuanto a otras alternativas que existen, en tanto que para los organizadores, la información de esta categoría pues es realmente valiosa, ¿no? Entonces, esto ha sido un vuelo rasante por Trace, pero creo que vale la pena que investiguéis un poco más
en la página de Isla y veréis cómo o podéis también pedir un training para conocer la aplicación en profundidad, pero en general yo creo que desde acá ya nos hemos vuelto un poco fan de esta aplicación porque la verdad que nos parece que es tan profesional y está tan pormenorizada la forma de meter la información, de ingestar datos, que creemos que ofrece realmente prestaciones increíbles. Igualmente, habría que decir que pensamos que es una aplicación tan compleja que obviamente requiere y ellos te lo dicen también cuando te la presentan, que requiere una preparación, que ellos se encargan igual de hacer un training, pero a una persona que no tenga mucha idea de cómo va este mundo, pues creo que puede representar una cierta dificultad para poder ingestar y poder obtener datos tan específicos, ¿no? Como los que está aquí. Entonces, volviendo a la presentación, quisiera, antes de continuar, pasar por esta advertencia que yo creo que está bien ponerla sobre la mesa porque aunque esta charla va un poco sobre la medida de la huella de carbono, tendríamos que decir como consultores que medir la huella de carbono obviamente no es ni mucho menos el fin. El objetivo principal es disminuir los impactos. Entonces, aplicaciones como Trace son importantes porque si sobre la parte de producción somos capaces de detectar a dónde puede haber impactos, pues ahora viene la siguiente parte, que es el checklist, y podemos ser capaces de detectarlos con anticipación, pues seremos capaces de disminuirlo. Entonces, medir la huella de carbono forma parte de un plan mayor que es la sostenibilidad, y la sostenibilidad se inicia por la diagnosis, ¿no? Y por generar un plan de acción previo a que las cosas ocurran. Entonces, dicho esto, hemos dejado para el final lo que vendría a ser el principio de todo, que es la acción, ¿no? Y la acción, no hay que esperar medir la huella de carbono para actuar, sino al contrario, la huella de carbono es el resultado que nos va a permitir ver cómo las acciones que hemos puesto en marcha, pues simplemente han dado resultado, y con el tiempo, al comparar nuestras huellas de carbono, poder darnos cuenta exactamente en qué hemos avanzado y en qué nos hemos quedado un poco cortos, o qué áreas tendremos o debemos mejorar, ¿no? Entonces, dicho esto, gráficamente me gustaría hablar de lo que vendría a ser para nosotros la regla de oro, ¿no? De lo que es la sostenibilidad y la organización de un evento. Pues es esto: empieza cuanto antes y cuanto más pronto mejor a planificar tu evento de forma sostenible. Y dicho de esta forma, pongo gráficamente estas imágenes aquí de un vagón oxidado, viejo, sobre este rail bastante también envejecido, del lado de un tren de alta velocidad, y un poco por mi propia experiencia personal en el área de postproducción, que el área de postproducción pues viene un poco a esto, a ocurrir al final del rodaje, pues no deberíamos dejar que la sostenibilidad sea este vagón anclado a la producción de la organización. Si vemos la organización como un tren de alta velocidad, sabemos que no podemos dejar la sostenibilidad para el último momento o enganchar este vagón a este tren, porque el resultado no va a ser el esperado. Entonces, ¿para qué proponemos? ¿Qué vamos a proponer? Le vamos a proponer un checklist que es básicamente esto: es una herramienta que he conocido también como una lista de verificación. Es una lista de control, es un documento, una herramienta que enumera y organiza elementos específicos a ser revisados, completados y cumplidos, y consiste en una serie de ítems o de tareas que deben ser marcadas o verificadas con el objetivo de garantizar que todas las actividades se pongan en marcha y se hayan abordado de manera sistemática y completa. Entonces, quisiera pasar rápidamente por los principales tipos de checklist. Este es uno de los más usados, yo lo llamo el humano común. Es un checklist que es inasumible, irrealizable, poco realista,
en donde los objetivos están como idealizados y está basado en la procrastinación. Vemos que este señor pues, decidió hacer estas metas, que son normalmente los checklists de este tipo, son los propósitos de Año Nuevo. Comienza con el 2012 y luego lo va posponiendo para el 2013 y lo va posponiendo para el 2014. Vemos cómo sobre la marcha se ha dado cuenta de que a lo mejor no llega a todo y decide cambiar el objetivo y, por ejemplo, vemos que por ejemplo, en el caso de la pareja, pues encontrar el amor se convierte en una pareja y luego se conforma con solo tener sexo y esta es un poco una trampa de lo que un checklist no debe ser, ¿no? Entonces hay otro tipo de checklist que es un poco más ingenuo, quizás lo ha escrito un niño, en donde se plantea una cantidad de objetivos que parecen que puede cumplir en su idealizado, es un poco naif, ingenuo, no deja de ser ambicioso. Creo que al revisarlo luego se ha dado cuenta de que tener un Jeep, que es un coche, pues se da cuenta de que no va a poder obtenerlo. Comprar nuevos muebles quizás también se da cuenta de que es una limitación que no va a poder ser, lo tacha. Hacer un viaje alrededor del mundo, pero bueno, deja cosas allí como hablar alemán y esto realmente no deja de ser un checklist que tampoco se puede realizar. Está otro que son los que no nos damos cuenta, pero los checklists son usados como herramientas para en aeronáutica. Antes de que nos subamos al avión, pues está el piloto y el copiloto revisando pues todo lo que el checklist es. Y en este caso llama la atención, esta es una caricatura de cómo el capitán y el primer oficial, el copiloto, están revisando el checklist cuando ya el avión está yendo hacia la pista de despegue. Y obviamente están tan concentrados entre que están conduciendo el avión hacia ese lugar y seguir el checklist, que lo ven interrumpido en algún momento, no terminan de completarlo y esto obviamente cuando hay la responsabilidad de llevar pasajeros, pues no es el momento de revisar el checklist, por lo cual el momento en el que tenemos que hacer el checklist no es otro momento, sino el momento de la planificación. Entonces, ¿para qué sirven los checklists? Y me estoy quedando sin tiempo. Pues nos van a proporcionar organización y estructura, seguimiento y control, nos van a ayudar a prevenir los olvidos, a que tengamos las cosas siempre a mano, la eficiencia en el ahorro y del tiempo, nos van a ayudar a colaborar en la colaboración y la comunicación, porque nos va a ayudar a que todas las partes al compartir el checklist con todas las partes que forman parte de nuestro equipo, pues todo el mundo sepa asumir su responsabilidad, pero también conocer hacia dónde va el plan de sostenibilidad. Nos va a ayudar también a adaptarnos a la flexibilidad en los términos, a permitir realizar ajustes rápidos y adaptaciones, como en el caso de cuando vimos la aplicación de Trace, en el momento en el que tenemos algo previsto, pero vemos que tendríamos que cambiarlo, pues nos va a permitir, como lo hemos planificado, nos va a permitir cambiarlo, llegar a los plazos y finalmente nos va a servir como un registro para saber lo que hemos hecho y a futuro poder volver a este documento y saber qué acciones hemos puesto en marcha. Finalmente, pues mejorará la calidad del evento, esto se va a ver, y reducir el estrés, porque en la medida en que sabemos qué es lo que tenemos que hacer, no tenemos que estar todo el tiempo pensando qué es lo que vamos a hacer. Y esto, durante el proceso de producción, pues nos va a servir para mantenernos motivados. Y aquí llegamos a lo que sería el último tipo de checklist, que es el motivado, ¿no? Que es esta persona que ha cumplido con todas las acciones, creo que de una manera muy airosa en el momento de tachar, ha sentido como muchísimo placer porque las ha cumplido. Me encantaría saber a qué se debe ese espacio en blanco que ha dejado allí. Son tareas que probablemente nunca llegaron a ocurrir. Y pasaríamos a lo que es nuestro checklist. Me he quedado sin tiempo y básicamente voy a pasar por el checklist para que lo vais a tener, en donde están, digamos, definidas las áreas importantes a atender. Entonces, este checklist os va a permitir marcarlas, poderlo definir con vuestro equipo de trabajo y entonces en el momento en el que hayáis definido cuáles son las acciones
que vais a seguir y aquí el checklist nos debe plantear un poco la sinceridad. Recordemos aquellos checklists que no son realizables, es que seamos sinceros y marquemos aquello que creemos que son aquellas acciones que podemos llevar a término, ¿no? Que son aquellas acciones que podemos cumplir, seamos realistas, no es una competencia, no se trata de marcarlo todo y poder el querer lograrlo todo, quizás abarcarlo todo va a ser imposible, pero bueno, el propósito y el compromiso de poder querer cumplirlas nos va a ayudar un poco a organizar nuestro evento de forma sostenible. En esta área están todos los que tienen que ver con la sede del festival, lo de contratar a un equipo green, a eco-managers y a eco-assistants, el diagnóstico de sostenibilidad ambiental, lo que tiene que ver con la energía, la materia determinada relacionada con el transporte, con las compras y los materiales, los residuos, y en la segunda página veremos lo que tiene que ver con comida, los viajes y alojamiento, los proveedores y colaboradores, patrocinadores sostenibles, comunicación y en el caso del festival, pues obviamente todo lo que tiene que ver con la accesibilidad, la diversidad y la inclusión. Son acciones que están planteadas en verbos en infinitivo porque suponen acciones que se vayan a llevar a cabo. Entonces las enunciamos de esta manera para que a partir de allí en el equipo de trabajo podáis diseñar, cada responsable pueda asumir una responsabilidad y pueda ponerlo en marcha. Me he quedado sin tiempo, pero este documento lo vais a tener, cada uno lo podéis descargar posteriormente cuando lo podáis tener a mano, pues revisarlo, echarle un vistazo con detenimiento y con mucho cariño para que podáis usarlo en vuestras organizaciones. Y pues nos quedamos hasta aquí. No sé si, Oliver, teníamos algo más, pero creo que nos hemos quedado sin tiempo. Hay muchas preguntas. No, pasamos a emisiones, a compensación de emisiones. Perfecto, vamos allí. Bueno, muchísimas gracias y enhorabuena a todos por estar aquí y por querer poner en marcha planes de sostenibilidad en vuestros eventos. Dejo a Oliver con la parte de compensación. Vale. ¿Dónde está? Vale, esto. Venga, pues seguimos donde lo dejamos. No. Bueno, pues ara entrem en una part una mica que pot generar certa polèmica, on es generen certes dicotomies i bueno, doncs està molt bé que les podem comentar després si voleu, no? Però jo us he deixat aquí com la pregunta principal que tothom ens fa, no? Vull dir, podem aconseguir que el nostre festival o mostra de cinema sigui un esdeveniment de carbon neutral? Bueno, la meva resposta és no. Hi ha molta gent que diu sí. Des de la part científica i més empírica, doncs no, perquè sempre tindrem, ojalà que arribi un dia en el que no tinguem emissions, no? Però a dia d'avui sempre tindrem certes emissions que, per una qüestió, la gran majoria d'elles, perquè venen d'un origen indirecte, com hem vist abans, no? Les emissions que podrien venir d'un avió, per exemple, són aquestes emissions que a dia d'avui no les podem evitar des de la nostra responsabilitat o la nostra funció com a organitzadors, no? Llavors, per mi, jo entenc el procés de compensació d'emissions, que seria buscar algun tipus d'equilibri, buscar una solució voluntària per a aquelles emissions que realment, després d'haver fet l'esforç d'haver reduït amb les accions que hem implementat, amb la nostra estratègia de sostenibilitat, criteris de polítiques responsables, doncs sempre hi ha unes emissions residuals que no les hem pogut resoldre, que no les hem pogut reduir. Llavors, és aquí on entra d'una manera voluntària la possibilitat de compensar-les, d'equilibrar aquell mal que hem fet, d'alguna manera. Llavors, és per això que dic que les hem d'entendre, per mi, la compensació d'emissions jo la tinc que entendre com un procés d'equilibrar aquelles emissions que no he pogut reduir. Vull dir, aquí hi ha
un tema més complex, que són les emissions, potser també us sonen d'un tipus de mercats. Nosaltres parlem d'un mercat voluntari, perquè nosaltres, el tipus d'empresa, l'organització, no estem obligats a compensar aquelles emissions que són generades a través de les nostres activitats. Això queda molt reduït per empreses supergegants que depenen de les emissions, del límit d'emissions que pot tenir un país. Però nosaltres volem, si nosaltres volem acostar-nos a que el nostre festival hagi tingut l'impacte a nivell d'emissions més petit possible, tenim una possibilitat que és a través d'un suport econòmic voluntari, és a dir, una aportació econòmica voluntària, podem comprar una sèrie de crèdits, que un crèdit va en relació a una tona de CO2, podem arribar a comprar uns crèdits i nosaltres podem comunicar, que això sí, podem comunicar que hem aportat voluntàriament una quantitat econòmica que equival a les emissions de CO2 equivalents que a través de la nostra activitat no hem pogut evitar. I això, evidentment, té una sèrie de beneficis. Aquests beneficis, quins són? Realment tenim uns beneficis que encara que nosaltres no estem compensant directament aquelles emissions perquè no les hem pogut reduir més, estem generant a través d'uns programes, uns exemples que ara podem veure, gràcies a la nostra aportació voluntària, estem provocant que noves emissions no es generin. Això potser, us he deixat aquí el text perquè crec que és important que quan el tingueu podeu entendre més què és el concepte de la compensació. I ara veurem una mica, perquè estem superjustos de temps, en quins programes podem, com si diguéssim, comprar o fer aquest tipus d'aportacions voluntàries. Per mi és una cosa que sí que tinc que dir, vull dir que és un concepte molt important i que crea molta economia, que la compensació també es podria entendre com una activitat de greenwashing, per aquelles empreses o organitzadors que veuen, que troben el que és la compensació d'emissions com l'única solució. Per a mi és una acció totalment de greenwashing, perquè ja hem dit, això, com dèiem abans, com el Gabriel també deia abans, el tema de la compensació és una activitat més que està al final de la cua que podem fer quan ja realment no hem pogut reduir aquelles emissions. Per això també les hem d'entendre amb aquest concepte d'una acció addicional. Quan estem parlant d'aportacions voluntàries, al final hi ha empreses que es dediquen a construir plantes eòliques, plantes solars. Llavors, aquests projectes tenen un cost. Aquestes plantes, quan es construeixen, es calcula que al final de la seva vida tenen una capacitat de generar milions o milers de tones de CO2. I llavors, ells el que fan és, a través d'un càlcul i una certificació que verifica el nombre total d'emissions que reduirà aquella activitat o aquella planta eòlica o aquella planta solar, posen a disposició d'aquest mercat voluntari les tones d'emissions perquè tu la puguis comprar. Llavors, pots aportar, hi ha programes també forestals, tens programes de planta eòlica i tens les plantes solars. A poc a poc també es van desenvolupant, com si diguéssim, altres activitats socials que també es podrien entendre com a aportacions o més beneficis socials a canvi de les teves aportacions voluntàries econòmics, però no es podria definir com una compensació directa d'emissions. Aquests programes o aquests projectes estan molt relacionats amb països que estan en vies de desenvolupament, però actualment també podem trobar països d'Europa que també poden oferir aquest tipus de projectes. Perquè a vegades hi ha una altra dicotomia, que és el concepte territorial, de dir, jo si les meves emissions les he generat o les he causat a Catalunya, per què hauria d'anar a compensar-les a la Xina o a Llatinoamèrica? Al final, jo el que dic, o el que diuen tots, o la gran majoria, al final les teves emissions que tu generes van cap a l'atmosfera. Llavors,
el fet de que tu les generes aquí i les compensis a l'altra punta del món és indistint, perquè al final la qüestió és que d'alguna manera s'ha compensat aquestes emissions que tu has fet. No? Però si aquells que defensen més o que volen més pel concepte territorial, cada cop hi ha més projectes a nivell locals també a lo que és Europa o a Catalunya o a la part d'Espanya, sobretot trobem bastants projectes forestals. No? I, bueno, d'alguna manera, ja que ens haurien de moure a les preguntes, aquí jo el que us convido és que si algú vol tenir més informació d'això, us convido a que visiteu aquesta pàgina, que és el Climate Trade, que és com una botiga, d'alguna manera, que pots trobar diferents projectes on tu pots compensar en diferents tipus de preu. No? I llavors allà és un interface superfàcil que pots comprar des d'una tona a número indefinit. No? I tens preus des de 3, 4, 6 euros la tona fins a 40, 60 euros la tona de CO2, que serien les que podries trobar en projectes de reforestació més cars basats, per exemple, a països com Espanya. Vale? I amb això, jo deixo de compartir i obriríem el torn de preguntes. No sé si ara li dono pas a la Laia si teniu algun tipus de preguntes en el xat o com considereu obrim micros perquè pugueu fer preguntes, dubtes, i aquí el Gabriel i jo intentarem respondre-les. Sí? Laia? No sé si tenim a la Laia... Bueno, estem aquí mirant a veure si arriba alguna pregunta. Si no, jo us llenço alguna per trencar el gel i ens seguim. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies perquè molt inspirador i hem apuntat moltes eines que segur que ara tindrem que mirar en deteniment perquè ja té que aquí. Bé, una pregunta que us volia fer. Per als festivals que econòmicament sigui més complicat compensar emissions, us atreviu a proposar estratègies conjuntes de sector per treballar-hi quan, per exemple, puguin vehicular una entitat com Catalunya Film Festivals i pugui fer alguna cosa transversal, per exemple? Sí, a veure, jo crec que la compensació al final hem de mirar, per mi és important que pugui tenir un retorn d'allà d'on surt, no? Vull dir, si l'origen d'aquestes emissions venen per la celebració de festivals i mostres de cinema i on considerem que els nostres recursos voluntaris econòmics són més importants portar-los cap a casa per treballar eines, per oferir formació als que organitzeu tots aquests festivals en qüestions mediambientals, per mi és una manera totalment lícita de poder compensar aquestes emissions. Tenim la mateixa problemàtica quan les volem realment certificar i volem tenir aquell segell i certificat que agrada tenir-lo a molta gent, que el meu esdeveniment ha sigut carbon neutral i he pagat, no diu el que he pagat, però he compensat les meves emissions. Potser ens hem de treure una mica aquesta medalla i treballar des de dins. Anem a invertir aquestes quantitats que podíem aportar de manera voluntària a aquest mercat d'emissions a la nostra pròpia indústria per ajudar a proveïdors, per ajudar a aquells que puguin tenir menys recursos, per formar aquestes figures ecoassistents que sí que existeixen més amb les temàtiques de cinema o rodatges de publicitat, però que són més inexistents, encara que sí que n'hi ha, però més inexistents amb el que són a les celebracions de festivals. Jo crec que, evidentment, que sí, que seria una manera molt maca, molt maca de començar, com si diguéssim, a compensar també d'alguna manera les nostres activitats pròpies. Vale, a veure si arriba alguna pregunta més. Si no, jo tinc més cosetes apuntades. Vale. Bueno, si no, ho vaig llençant i ja sabeu que podeu, la gent que esteu des de casa podeu escriure al xat o fins i tot podeu posar l'àudio i fer la pregunta directament. Bueno, jo us volia preguntar també de les certificacions i normatives de sostenibilitat per a festivals i mostres de cinema que heu mencionat, quina recomanaríeu adoptar per començar, per festivals que vulguin començar a aplicar-les? Bé, certificació sempre és complicat, no? Quina certificació és millor que una altra? Al final, la certificació, per exemple, si tu fas un càlcul de petjada de carboni, vull dir, tu ja pots obtenir una certificació. Vull dir, tu ja ho tens, la certificació conforme
el càlcul d'una petjada de carboni del teu festival o de la teva mostra de cinema s'ha fet d'una manera adequada. El fet que tinguis una certificació no sempre vol dir que les coses les estàs fent amb uns criteris de sostenibilitat d'una manera responsable. A nivell d'esdeveniments, què podem aconseguir? Hi ha una ISO, que és la 21021 o la 20021, que no és una certificació, però d'alguna manera és una gestió ambiental que reconeix que tu ets coneixedor d'aquelles activitats o accions que tu pots incloure i implementar durant la celebració del teu festival. No està considerada una certificació, però està considerada com una eina reconeguda de gestió ambiental del que és la teva activitat. El fet de certificar un festival, vull dir, és com certificar una pel·lícula, una producció. És un tema molt complex per dir-te, és millor que te'n vagis cap a aquesta certificació o cap a una altra. Jo crec que en el moment que nosaltres estem, l'important no és anar a pensar en la certificació, sinó començant a pensar des de sota, des del pla de sostenibilitat, des de les accions. I al final, a dia d'avui, si per tema de patrocinadors, per tema de financiadors, per tema de promotors que ens puguin exigir una estratègia de sostenibilitat, jo us puc dir que amb un bon plan de sostenibilitat, que és un pla de reduccions d'emissió, vull dir, amb això ells ja estaran contents. I si després fas la petjada de carboni i la verifiques per una entitat externa, que llavors sí que serà la que et proporcionarà una certificació, llavors aquí ja s'ha arribat al màxim, com si diguéssim que podria arribar a el que és la celebració del teu festival. Merci. Mira, una altra pregunta que teníem també és, abans parlàveu d'aquesta aplicació, no? Perdona, Javier, hay dos manos levantadas en el grupo. Vale, merci. No me habían avisado, perfecto. Elena y Natalie están allí haciendo preguntas. Vale, pues nada, pues venga, Elena primero. Hola, bon dia. No, jo tenia un parell amb l'Olivier i anem, cada vegada que me'l trobo pobre, el vaig torturant amb les mateixes preguntes. Però són diverses reflexions. Una, si hi ha espais o manera de poder optar a llistats d'ecomanagers, si això s'està articulant d'alguna manera i també d'una certa proximitat on els festivals puguem incorporar gent que ens pugui acompanyar o si per contra recomaneu que això bàsicament ho fem amb gent del propi equip a qui se li doni aquesta opció. Aquesta seria un dubte o una pregunta o una reflexió que jo em faig. L'altra és què passa amb totes aquelles activitats d'un esdeveniment que van més enllà de les dates pròpies de l'esdeveniment. És a dir, molts de nosaltres actualment no només fem les activitats dels dies en concret, sinó que fem activitats al llarg de tot l'any. Aleshores, una mica, quan comença o on comença i on acaba i en quin moment també és com més recomanable fer sobretot aquest pla de sostenibilitat, tal com plantejàveu amb aquesta plataforma del Trace. I després, que aquesta és la que et torturo cada vegada, com abordar tot aquest món online de totes aquestes activitats que ja no només passen físicament, sinó que passen a vegades o projectes que són de caràcter més online, i que és més com estem promocionant catàlegs a través de webs o que fem projeccions amb streaming, coses així. Si la plataforma Trace que ens heu plantejat també calcula aquest tipus d'accions o si hem d'anar per una altra via i s'ha de fer per una altra via. Serien les meves tres. Vinga, doncs començo. Hola, Helena, gràcies. Començo per la segona perquè crec que és molt interessant aquest concepte del fet d'aquelles activitats que succeeixen al llarg de l'any, que no són exclusivament aquelles del festival, perquè al final aquí el que estem parlant són activitats corporatives. És a dir, qualsevol organització d'un esdeveniment que no és específic en un període de temps específic, vull dir que fa, com tu ben dius, activitats durant l'any, ha de tenir una visió una mica més àmplia. I aquesta visió més àmplia arriba per començar a plantejar un pla de sostenibilitat corporatiu. El pla de sostenibilitat corporatiu, al final, no deixa de ser un mirall de com plantejaré les meves accions en la celebració del festival. O a la inversa,
Vull dir, és a dir, totes aquelles accions que jo implementaré amb el meu festival, també les tinc que implementar en les meves activitats del dia a dia. Llavors, aquí jo el que suggereixo és que amb aquest pla de sostenibilitat, que sí que és cert que aquest checklist que potser està més pensat en una celebració d'un esdeveniment específic, transportar-lo a lo que és el nostre dia a dia, el dia a dia corporatiu, no? Perquè totes les sessions aquelles que podem pensar que podem tenir en compte en un festival, també les podem tenir amb el nostre dia a dia. Vull dir, si nosaltres tenim una infraestructura, una oficina pròpia o llogada, doncs evidentment que aquí el principal impacte que tindrem és l'energia. Llavors, igual que nosaltres quan busquem una seu, ojalà, si poguessin seleccionar la seu, aniríem a buscar una d'energia renovable, en aquest cas tenim l'oportunitat de canviar el que és el nostre subministrament. Llavors, el primer pas seria mirar com si diguéssim, intentar posar en ordre casa nostra, no? Casa nostra des dels mateixos impactes, des de l'energia, de com generem els residus, de quins són els materials que nosaltres comprem, de com són els proveïdors que nosaltres contractem, si tenim flotes de taxis, si tenim flotes de missatgers, si tenim el menjar que portem quan tenim grups de treball treballant a dins de les nostres oficines. Vull dir, al final, perquè aquí el problema és que començar des de zero a organitzar un esdeveniment puntual d'una manera sostenible, ostres, és molt més difícil que quan tens un any o tens l'experiència d'organitzar una oficina o una empresa, encara que sigui petites empreses, perquè ja tens la possibilitat, tens molt més temps per pensar, per incorporar idees, per incorporar accions. I després, quan tinguis el festival, és que potser ja ni tan sols necessites una ecoconsultoria perquè et digui un altre cop el que tu ja t'has adonat, com si diguéssim, que pots fer. Perquè evidentment que a l'oficina no tindrem contractacions massives per moure transports, no tindrem grans viatges, encara que també els tindrem, no tindrem generadors, si tenim generadors de benzina, si tenim activitats puntuals que van com a l'entoratge del nostre festival, no? Però ens donarà, que és el més important, el coneixement del que és el nostre impacte. I sobre això ens ajudarà perfectament després el per què no podem fer el mateix que fem a les nostres activitats diàries al nostre festival, no? I això ho lligo amb la possibilitat d'incorporar el personal d'ecoassistència Ecomanager. Sí que és cert que són uns personals que a dia d'avui s'estan desenvolupant molt en el que és a l'àrea de cinemes, a l'àrea de rodatges de publicitat, i des del punt de vista d'organització d'esdeveniments sí que està més vist encara com a consultories, com a empreses, no? Empreses que et poden ajudar a reduir els teus impactes, a començar a fer aquest pla de sostenibilitat, però jo animo, com si diguéssim, en funció, tot això va vinculat als recursos econòmics, que tens una celebració d'un esdeveniment gran, amb un pressupost gran, on, per tant, els impactes seran molt grans o poden ser molt grans, home, doncs està bé tirar d'ecoconsultoria o aquestes figures més de direcció, no? Un ecoconsultor. Però si tens celebracions més petites, al final és com començar el cinema. Vull dir, hem d'agafar la gent de producció i començar a despertar consciència, a escollir, a generar aquells com els green teams, com si diguéssim, d'aquella gent que pugui estar més propera o més de manera voluntària o més conscienciada, perquè aquells facin estens, com si diguéssim, també aquesta conscienciació, no? Al final, preparar una celebració, un esdeveniment petitet, on pots tenir, no sé, 2.000 o 3.000 assistents, una sola seu, on tens el transport públic proper a la seu, però al final vas limitant moltíssim els impactes, no? Aquí la necessitat d'agafar una consultoria que saps que et costarà uns diners, jo no crec que sigui necessari. Vull dir, val més treballar des de dins. Ara, celebracions, festivals molt més grans, doncs home, sí que recomano, com si diguéssim, poder comptar amb una consultoria. I crec que per la tercera pregunta li passo a Gabriel, que ell té l'eina la té més davant que yo. Sí, hola Elena, claro. Sí, mira, Trace tiene previsto dentro de uno de sus apartados, pues también hacer el cálculo de todo lo que tiene que ver con la generación del contenido. En el momento en el que se genera, podrás saber
cuántos ordenadores están conectados para la consulta de ese contenido, en qué lugar del mundo y el tiempo que esas personas están conectadas. Y a partir de esa actividad es posible calcular huella de carbono. Entonces, sí, Trace está de alguna manera, tiene previsto, tanto como para lo que sean eventos híbridos o los que sean totalmente online, poder obtener data con número de horas, número de ordenadores y usuarios que inscritos que a partir de contenido, sí, y además esos usuarios en el lugar en el que están. Entonces sí, és possible per a Trace poder hacer este càlcul. I una puc oblidar nosaltres, que de fet ho vam comentar amb el Guim, estem treballant amb una guia de sostenibilitat, de proveïdors, eines, etc, que la idea és que estigui online a través de la nostra pàgina web, però de manera gratuïta cap al setembre 2024, perquè no és fàcil, no? I aquí no, sincerament, no ho teníem pensat, però ja ho tenim pensat que incorporarem un apartat específic per festivals i mostres de cinema, on també vosaltres pugueu trobar des de proveïdors, des de personal i productes, acompanyat, com si diguéssim, amb aquest checklist, que ha de ser el full de ruta, com si diguéssim, però que també tingueu certes eines que no tingueu que tornar-vos bojos o boges buscant coses a vegades que són complexes de trobar. Com a mínim, tenir uns mínims de productes, de proveïdors i de personal que us podrien ajudar a reduir els impactes. En términos de proveedores sostenibles para obtener el tipo de servicios online, se sabe que existen empresas que ofrecen creación de páginas web y de contenidos basados en uso de la energía renovable y de sistemas de almacenamiento en nube que también están relacionados con el ahorro de energía. Entonces, es posible en esta actividad relacionada con la creación de contenido poder también contar con proveedores que ofrecen este tipo de servicios sostenibles. Bueno, i ajudes també, ajudes. Nosaltres aquest any hem fet També. diverses Sí. a través de l'IFEC. L'IFEC va obrir unes línies, que ara les té tancades, però segurament espero que les torni a obrir, que són unes línies que ajuden a fer aquest primer pas que comentàvem abans, d'aquesta diagnosi. Aquesta diagnosi la podeu fer servir, que ara no vull fer de comercial de l'IFEC, però crec que és interessant per tots, a conèixer els vostres impactes tant des del punt de vista corporatiu i poder treballar amb un pla de sostenibilitat i full de ruta des del punt de vista més corporatiu o per a aquells que feu activitats paral·leles a lo que és l'esdeveniment concret i després també la diagnosi pròpia de l'últim festival o de l'última activitat o d'una activitat que tingueu ja feta que es pugui avaluar per plantejar un pla de millora de cara al següent amb noves reduccions. Això també ho volem incloure en aquest document perquè pugui ajudar a tothom. Creo que había otra pregunta por allí. Sí, Natalie, tiene la mano levantada. No se te escucha, Natalie. No t'escoltem. Ara em sentiu? Sí, ara sentim. Hola, bon dia. Perdoneu, sí, seré molt breu perquè són les 11:32 i ja veig que se'ns acaba el temps. Només volia compartir un neguit que nosaltres vam tenir a l'hora de fer l'estimació de la petjada de carboni i crec que és un tema que compartirem amb molts més festivals, és com avaluar la petjada que tenen les nostres seus, perquè hi ha molta informació a la que no tenim accés. Tu pots escriure en un grup Balanyà, en una filmoteca, no et passaran la seva factura d'electricitat ni el seu consum d'energia. Llavors jo crec que això ens dificulta molt aquesta avaluació de la petjada de carboni i no sé com els altres festivals s'ho fan, però és complicat. Ja sé que recomaneu privilegiar les seus que facin servir energies renovables, però això també ho veig una mica complicadet. Vull dir que tu treballes amb unes seus perquè et presenten una sèrie d'avantatges per la seva ubicació. I en aquest sentit, no sé molt bé si podem fer pressió com a col·lectiu de festivals i demanar al senyor Balanyà que faci servir energies renovables, seria fantàstic, però és un neguit que volia compartir. I per una altra banda, a l'hora de compensar això de l'acció de greenwashing, ja sé que és greenwashing total, però em va sorprendre molt el preu del crèdit de tonelada
quan vaig presentar els meus números i vaig veure que amb 40 euros o 20, ara no recordo ben bé, això quedava compensat, em vaig preguntar com es feia aquest càlcul, no?, perquè et sortís tan barat compensar d'alguna manera aquesta petjada que deixaves. Ja està, fins aquí. Sí, doncs mira, en resposta a la primera, evidentment, vosaltres que és un col·lectiu on la pressió sí seria una eina, com si diguéssim, que podria funcionar, sobretot per aquells que sabeu que d'alguna manera esteu molt vinculats o obligats, entre cometes, a anar a certes seus per interès propi també vostre, per interès general, però que teniu marcades moltes seus, no? Al final és una manera de pressionar, però també de compartir la responsabilitat, no? I de dir, nosaltres com a col·lectiu, com a associació de festivals i de mostres de cinema, tenim uns objectius i per arribar a aquests objectius vosaltres sou un proveïdor nostre i voleu que esteu i volem que estigueu amb la mateixa línia, no? Aquí és comunicar, és divulgar, és compartir les vostres accions on necessiteu la seva ajuda. És una miqueta plorar, però sí, és fer aquesta pressió, no? Que pot funcionar, no pot funcionar, però aquesta pressió, si no es fa, s'ha de fer, perquè és una de les eines que vosaltres teniu i aquesta eina és una eina gratuïta que si l'aconseguim és millor per tots. Després, la manera de calcular-ho, sí, com tu bé dius, vull dir, hi ha certa complicació. Nosaltres hi ha festivals que sí que ens han proporcionat, evidentment l'impacte principal és l'energia, vull dir que el que menys ens interessa és calcular l'electricitat. Hem tenit casos que sí que ens han proporcionat les factures, directament les factures de les seus, que a vegades tampoc coincideixen 100% amb les dates, però aquí podem una mica treballar, i si no, aquí ja entrem en una qüestió de qualitat i transparència de dades. La millor qualitat i transparència de dades és aquella que està documentada, que és una factura, a la qual nosaltres podem deduir els dies que s'ha fet servir aquelles seus. Però si no, després es pot estimar. Evidentment que per estimar aquesta dificultat ja per una empresa organitzadora és més complicada, però nosaltres podem arribar a estimar en funció de les instal·lacions que tenen. Metres quadrats, metres cúbics per calcular el clima, depenent de la temporada, si és estiu, si és a l'hivern, la llum, vull dir, amb una visita, d'alguna manera, sapiguent els dies. És una estimació, evidentment, és una estimació que es fa a través, per el que tu veus i per la informació que ja tenim en base de dades, com si diguéssim. Però es pot fer una estimació. Evidentment, primer pas, documentació. Segon pas, estimació. No hi ha més. No hi ha més maneres de fer-ho. I després, a la part de la compensació, sí, és el que dèiem. Vull dir, la compensació d'emissions està molt a prop del greenwashing amb aquells que la vulguin fer servir sense fer-la amb aquesta intencionalitat, però que volen vendre que jo he compensat el meu festival o el meu esdeveniment. Sí, perquè avui en dia, evidentment, no és el mateix construir una planta solar o una planta eòlica a Europa que construir-la a Xina. Vull dir, a Xina o a algun país, o a l'Índia, com si diguéssim, el que pot costar, si allà em pot costar, no sé, 100 milions d'euros construir una planta que em pugui donar 100.000 megawatts hora, vull dir que podríem tenir llum aquí o electricitat per una setmana a Catalunya, aquesta planta de 100 milions d'euros a la Xina potser aquí em costa 400 milions d'euros. Aquí què impliquem? El cost dels terrenys, els salaris dels treballadors, com paguem el material, tots els serveis vinculats a lo que és a la construcció, evidentment té un altre preu. Llavors, generant exactament el mateix, el preu de l'emissió de la tona, com si diguéssim, a l'hora de comprar-la, serà diferent a la Índia o a Xina, que podria ser un país europeu. Però sí, amb aquesta pàgina que jo us he deixat, el Climate Trade, trobes des de compensacions de 3 euros a 60 euros la tona. Evidentment, tu pots compensar unes 100 emissions o per 300 euros o per 1.800 euros, no? Que encara així és barat, vull dir, perquè el mal que podem... El mal, entre cometes, vull dir, allò que no hem pogut evitar que per una celebració com la nostra, per 1.000, 2.000 euros pugui estar compensada, no deixa de ser el que comentem. Com si diguéssim, això ja cadascú que... És una ètica personal, no? Però sí que és cert que és l'única eina que tenim a dia d'avui. Vull dir, quan la volem comunicar d'una manera oficial. Quan fas una petjada de carboni, vull dir, aquestes emissions que tu has comprat no es resten, es comuniquen com que tu les has tingut en compte un
cop has acabat el teu esdeveniment. Però és que, de moment, sincerament, també és l'únic que hi ha. Moltes gràcies. A vosaltres. Bueno, doncs si us sembla bé, ho anem deixant per aquí, que ens hem passat de la hora, però bueno, és que és el que passa amb aquests temes, no? Que podríem estar aquí tot el dia. De totes maneres, ara us copiarem aquí al xat a la gent que heu assistit uns e-mails perquè podeu fer les preguntes que tingueu que no hagin donat temps o que d'aquí a uns dies us puguin sortir quan rebeu la presentació o quan mireu un altre cop la gravació. Bueno, moltíssimes gràcies, Oliver Lupiáñez i Javier Jorges de Keys for Knowledge per aquesta sessió tan enriquidora, com deia, tan interessant i plena d'eines, no? Que ara ens tocarà ficar-nos a estudiar. Gràcies també a Laia Clavé-Nadal de la part tècnica i gràcies a Guim Bonaventura i Bou, que ha estat també fent la producció d'aquest esdeveniment. I res, això, que esperem que us hagi resultat molt interessant, no? Que heu tret moltes idees per poder aplicar als vostres festivals i mostres i que ajudi a posar el focus d'atenció, no? En aquesta urgència que hi ha tan important, que és l'emergència climàtica, per tal de poder frenar-la i sobretot reduir també, òbviament, l'impacte de les nostres activitats. Gràcies, Oliver, gràcies, Gabriel. Pues gràcies a vosaltres. Són formats molt intensos, però com a mínim és important parlar d'això i que sapigueu que quedem a la vostra disposició per intentar resoldre qualsevol consulta que pugueu tenir, que amb aquests temps fem el que es pot. Però gràcies a vosaltres, Guim, Laia, Javier, molta sort i de veritat gràcies per compartir i convidar-nos per estar amb vosaltres. Gracias a todos y gracias por invitarnos a esta charla. A vosaltres i fins una altra. Bon dia. Hasta otra. Buen día. Adiós. Bon dia. Adéu.